El fill de la ministra de Finances de l'estat alemany de Hesse, Thomas Schäfer, ha estat trobat mort aquest dissabte a les vies del tren d'alta velocitat proper de Wiesbaden, una línia que passa per Hochheim i connecta Frankfurt i Magúncia. El polític de 54 anys havia ocupat aquest càrrec de responsabilitat a un estat precisament reconegut per les finances, és on es troba el centre financer de Frankfurt. La policia ha confirmat que es tracta d'un suïcidi i, de fet, diferents testimonis van anunciar la presència del cos a les vies, tot i que inicialment no es va poder identificar qui era per l'extensió de les ferides. Segons ha informat el diari Frankfurter Allgemeine Zeitung, el polític va deixar una nota abans de morir on explicava els seus motius. Schäfer havia fet diversos actes públics els últims dies per informar de l'assistència financera que hi hauria durant la crisi del coronavirus al país i a la seva zona. Membre de la CDU de Merkel, Schäfer havia actuat com a ministre de Finances durant quasi una dècada des de la pròpia capital de Hesse, a Frankfurt. El cap de govern d'aquest estat, Volker Bouffier, ha insinuat que la pressió que tenia per la crisi sanitària podria haver estat un dels factors del suïcidi. En el mateix comunicat assegura haver rebut la notícia amb tristesa i incredulitat. La seva principal preocupació era si aconseguia complir les enormes expectatives de la població, sobretot pel que fa a l'ajuda financera. Per a ell, clarament, no hi havia sortida. Va quedar decebut i va haver de deixar-nos. Això ens ha impactat. M'ha impactat. Fand offensichtlich keinen Ausweg mehr. Cal recordar que el Bundestag va aprovar dimecres de la setmana passada les noves mesures contra el coronavirus, el paquet d'inversió més gran des de la Segona Guerra Mundial, un total de 750.000 milions d'euros.